home que suposo que respira una miqueta més tranquil perquè l'Hospi necessitava la victòria i al final heu tret avui la victòria, just abans del Nadal també per passar unes festes una mica més tranquil·les, no? Sí, estem contents per la victòria. Crec que hem fet un partit molt complet contra un rival que últimament venia fent molt bé les coses i venia fort, però crec que els jugadors han fet un partit excel·lent, hem tingut una intensitat i una actitud molt bona i hem interpretat molt bé quan podíem jugar i quan no contra un equip que t'apretava molt fora dalt. Intensitat, s'ha jugat bé, però també és veritat que el Vilafranca ha tingut algunes molt clares i aquí és on ha aparegut Aliaga i al final l'Hospi comentava Víctor Oribe, no? Que potser s'han portat el partit sobretot per l'efectivitat avui de cara a porteria del centre d'Esport L'Hospitalet. Bueno, discrepo una mica. El Vilafranca ha tingut alguna clara, però nosaltres crec que hem començat molt bé el partit i fins al minut 25 o 30 hem tingut opcions d'obrir el marcador abans del penal. Crec que després ells han tingut alguna opció i ha sigut un partit molt disputat, però al final crec que som justos vencedors. I has apostat avui per defensa de 3 amb dos laterals extrems. Per què ha apostat avui Héctor Simón per aquest tipus de tàctica que fins ara no havíem vist amb l'Hospi? Bueno, per tenir alguna variant, perquè a vegades les coses no funcionen i s'ha de ser més tenir alguna variant per sorprendre una mica el rival i sobretot perquè últimament estàvem encaixant gols a la primera part i l'equip crec que necessitava el partit d'avui sobretot créixer durant el partit des d'estar segurs darrere, des de no encaixar i des de saber estar ordenat sense pilota, després amb pilota doncs, també teníem joc per dintre, però sobretot perquè per fer el partit llarg i perquè els jugadors neixin creixent durant el partit des de la seguretat i des de no encaixar un gol, perquè últimament ens costa molt refer-nos dels gols en contra. I ja per acabar, Héctor, avui acaba la primera volta, també acaba l'any. No sé quin resum fans de la primera volta del centre d'Esport L'Hospitalet. Bueno, ha sigut una primera volta que no podem estar gens satisfets. Les nostres aspiracions són d'estar més a dalt i hem de fer autocrítica, hem de mirar què s'ha de millorar de cares a la segona volta, però està clar que hem de ser més ambiciosos, hem de sortir d'aquesta dinàmica que hem tingut negativa des de la humilitat, com deia divendres, saber que tot costa molt, però crec que hem de venir de les vacances de Nadal preparats per millorar i per intentar agafar aquesta estabilitat i regularitat en la segona volta i ficar-nos a la part alta. Gràcies, Héctor, i enhorabona per la victòria. Moltes gràcies. Doncs les paraules d'Héctor Simón, del tècnic del centre d'Esport L'Hospitalet, que evidentment doncs, és molt satisfet i creu també que l'Hospi ha jugat suficientment bé com per emportar-se els 3 punts avui, cosa que evidentment Víctor Oribe doncs, creia que el Vilafranca també ha fet mèrit. Segurament tots tenen raó, evidentment, perquè al final uns i altres han jugat un bon partit, tant l'Hospi com el Vilafranca, i al final doncs, l'efectivitat, o com a mínim el major encert que ara portaria, ha fet que l'Hospi s'endugui avui aquests 3 punts del municipal de l'Hospitalet. I ara ja aquí veiem que arriba a la posició on et trobes, Andrés, és el tècnic del Vilafranca. Cristian García, Cristian, que comentava Víctor Oribe que segurament avui l'Hospi ha tingut més efectivitat i s'ha endut el partit per això. Héctor Simón deia que també havia tingut ocasions l'Hospi, però en qualsevol cas, quin resum fa d'aquest partit Cristian García? Bueno, yo creo que claro, ¿no? Al final yo creo que la primera parte entramos bien al partido, luego sí es verdad que el Hospi le dieron un poco la vuelta al mismo, nos dominaron un poco, no fuimos capaces de ganar la segunda jugada, y a partir de ahí ellos nos metieron un poco más atrás. Es verdad que tuvieron algunas ocasiones, algunas aproximaciones, una ocasión que también va fuera que me resulta clara, y bueno, ya está el penalti, ¿no? Hasta el penalti. Ahí yo creo que el equipo volvió a coger un poco de aire y nos fuimos al descanso con el empate al marcador. Yo creo que la segunda parte, si el Vilafranca hubiera estado acertado con las 3 que hemos tenido claras de mano a mano, se hubiera acabado el partido por la situación que tiene el Hospitalet aquí en casa, pero al final cuando eres malos en las áreas, pues pierdes. El Hospitalet ha sido certero en las que ha tenido, justo vencedor. Segurament aquesta és la clau, no? Que els moments bons del Vilafranca no els ha aprofitat i en canvi l'Hospi quan ha tingut moments bons sí que ha estat capaç de treure profit d'aquests moments. Sí, ya te digo, cuando han tenido momentos buenos han tenido ocasión y han hecho el penalti, y luego cuando hemos fallado las 3 clarísimas, pues ellos han conseguido meter la de Ripo y bueno, y ahí al final pues remar es mucho más difícil, pero bueno,
al final, ya te digo, el resumen es fácil, cuando eres malo en el área, pierdes. I evidentment sé que avui és una derrota, però també és veritat que avui aquest estadi va ser el teu fa pocs mesos. No sé com et sents tornant aquí a l'Hospitalet. Bueno, pues como en casa, la verdad que al final la gente me fui dejando buenos amigos. Cuando uno vuelve a un sitio donde se siente querido, como me lo han demostrado, pues estoy contento. Hoy quería que perdiera el Hospitalet, pero a partir de hoy quiero que consiga sus objetivos, porque al final tanto los dirigentes como jugadores que están aquí me tienen el máximo respeto y los considero amigos míos. I ja per acabar, no ha estat tota la temporada del Vilafranca, però sí que avui acaba la primera volta, acaba l'any. Quin resum fas d'aquests primers 15 partits del Futbol Club Vilafranca? Bueno, al final el objetivo del club es salvarse. Va a estar un año difícil porque hay muchos equipos, las situaciones está muy igualada, también va a haber descensos compensados. Al final, bueno, ahora empezamos, como tú dices, la segunda vuelta todos de nuevo e intentaremos conseguir nuestros objetivos. Gràcies, Cristian, i sort. A ti, muchas gracias. Victòria molt important, José, perquè realment necessitàveu els 3 punts abans, sobretot, d'aquesta aturada de Nadal, ¿no? Sí, la verdad que la victoria es importantísima antes de las fiestas de Navidad, porque llevamos una racha mala, que no conseguíamos la victoria y bueno, ahora tenemos otro partido en casa y lo sabíamos y queríamos ganar este partido para irnos a las fiestas tranquilos, y ahora a la vuelta que tenemos otro partido en casa, intentar ganarlo y otra vez meternos arriba. Partit molt competit, partit molt igualat, i que al final l'heu tret, jo crec, perquè heu tingut més pagada, potser que no pas el Vilafranca, però realment ells també han tingut les seves ocasions i l'Hospi al final s'ha imposat això, no?, per una mica més d'efectivitat. Sí, la verdad que el partido ha sido muy igualado. La verdad que ellos entraron en la primera parte muy bien, los primeros 5 o 10 minutos estuvieron muy bien. Luego sí que es verdad que cogimos nosotros el control del partido, tuvimos nosotros las ocasiones, pero luego la segunda parte otra vez se volvió a igualar, tuvieron ellos ocasiones, nosotros también, y yo creo que la diferencia ha sido que nosotros las hemos metido y ellos no. En otros partidos ha sido lo contrario, hemos tenido nosotros ocasiones, no las hemos metido, nos han llegado y nos han metido. Esto es fútbol y esto es lo que hay, así a seguir así i intentar seguir ganando. I avui hem vist un Canario tot terreny, una mica fent de tot. Estem molt acostumats a veure't en atac, evidentment, però avui també hem vist que moltes vegades has hagut de baixar a defensar, has hagut d'ajudar en aquesta feina, i partit molt complet el teu, si em permets. Sí, la verdad que hoy he jugado en otra posición, he jugado de medio y bueno, he tenido que tengo que ayudar al equipo. Si lo tengo que ayudar de esa forma, sin balón, pues bienvenido sea. Y cuando otras veces tenemos más el balón, pues yo estoy más cómodo, pero bueno, hoy me ha tocado defender y ojalá que si defiendo y ganamos sea así cada partido. Enhorabona, José. Gràcies a vosaltres. Doncs Canario, el migcampista del centre d'Esport L'Hospitalet, que se saluda amb el següent protagonista dels protagonistes, que és el Víctor Oribe, el capità del Futbol Club Vilafranca. Víctor, que avui no vull dir que és injust el resultat, però sí que és veritat que vosaltres també heu fet coses bones i al final us marxeu amb aquest 3-1 que no sé com valoreu. Bueno, valorem que quan perdones tant cara a porteria, doncs, bueno, després passa el que passa, marxem amb un resultat crec que no ens mereixem, però bueno, ja et dic, perdones, després ells arriben 2 cops, te la claven i te'n vas amb la cara de tonto i fins l'any que ve. Sí que serà això, no?, que potser l'Hospi ha tingut més la pilota, però les ocasions més clares han estat el Vilafranca, com a mínim les que més recordem han estat vostres, i el que deies, no?, aquesta falta d'encert que us ha condemnat potser excessivament avui. Bueno, al final la pilota l'han tingut ells, després hi ha hagut un rato que l'han tingut nosaltres, partit competitiu, 2 equips que saben el que juguen, tenen la pilota, són intensos i bueno, avui la sort li ha tocat a l'Hospitalet, nosaltres hem perdonat i res, marxem de 8 del camp d'Hospitalet. Veníeu de 5 partits sense perdre, avui torneu aquesta derrota, però és veritat que l'equip sembla que està cap amunt, no? Respecte al principi de temporada sembla que el Vilafranca està cada cop millor, més assentat en aquesta categoria. Bueno, sí, està clar, venim de l'última posició, portem 5 partits sense perdre, avui ens ha tocat tornar cap a casa de 8, però bueno, descansarem ara al Nadal i tornarem més forts. Gràcies, Víctor.